aquesta música de banjo. ¿Qué coño quieres? ¿Qué coño quieres? ¿Qué coño quieres? Vull que la Laia Ju... La Laia Ju... No, vull que la Laia ens presenti la seva... Canta? No. Hi ha una canta que es diu Ju. Ah, sí, és veritat. La Ju? Sí, la Ju. La Ju? Sí. Ah, és veritat. Manlleuenca també. Prou bé. La Ju... no ho sé. És que d'aquí Manlleu han sortit tants artistes. Molta gent. Ha sortit tant talent. És de GURB. Però ara el que vull és silenci perquè és... Quasi. No sé. És l'hora de la llanera solitària. Què ens portes avui, Laia? Exacte, avui no tenim tema. Perquè no us vaig dir pel·lícula, però bé. Doncs no és perquè me n'hagi oblidat, perquè jo... Segur? No, jo... Oigan. No. Eloi, si tu t'oblides de la Pilstèria, no significa que jo... Perdoneu, Música d'hòsties, no música m'oblido. d'hòsties. L'únic és Música que d'hòsties. em fa mandra fer-la. Jo fa molt de calor, vaig engegar l'aire. Sí, som-hi. Doncs, Laia, què ens portes? Què us porto? Doncs com que a l'última sessió de Serendípia vam parlar de que no estàvem massa d'acord amb algunes traduccions. Perdona, trobo molt encertat que diguis sessió, perquè bàsicament, vull dir, és una cosa... És això. És una sessió? Vull dir, és una sessió. És una jam session. Gent que està malament, que es reuneix... Y por el ojete. Hola. Mira, sincerament m'ha sortit així, tampoc ho he pensat gaire. Hola, amic Marc. Hola, Marc. Bé, en fi, que l'altre dia vam dir que no estàvem massa d'acord en algunes traduccions que es feien de pel·lícules... Sí, Vale, sí, me gusta. Vale, doncs avui el que us porto és algunes pel·lícules traduïdes, títols de pel·lícules traduïdes al castellà Que trontollen una miqueta més que una persona. No s'assembla gaire. Això no hauria d'anar a marcar un tot? A veure. Sortirà ràbia, d'aquí? Sí, sortirà ràbia, però Secció de cine. en sessions anteriors ja s'ha convertit una miqueta en marcar com tot aquesta secció. Déu-n'hi dret, Déu-n'hi-do. Podria ser que Serendípia al final és un... És només una sola secció amb diferents matisos. Ens anem a cagar una mica en tot. Bueno, sí. On fem teràpia? Bé, tot va sorgir aquesta idea també perquè vaig anar a veure aquesta setmana el Joker, la pel·li del moment, i l'havien traduït en aquell cine on vaig anar com El Guasón, i vaig dir... No. Laia, És que així és com li diuen Amèrica Llatina, Laia, a quins cines vas tu? Ja, quin cine vas anar? Perdona, Laia, o sigui, aquesta discussió l'he tingut amb la gent del pis. I jo em posava a favor... Bueno, em posava a favor. No. Vaig dir que no em semblava malament El Guasón. No! A veure... És que no! Li dona rotllet. Vull dir, a veure. Aviam, entenguem-nos. Sembla que vagis a veure... No, el Joker està millor, vale? Però el Guasón, la guassa, el Guasón... No, la pel·li de Guassa no té res. No sé, no m'agrada. Li dona rotllet. No li dona rotllet, estem parlant d'un psicòpata, no del tortell poltrona, vale? No és el mateix. Per això no estàs dient el payaso, estàs dient el Guasón, saps? Vull dir, I per quan? Sí, però no, saps? Vull dir, tu digue amb gràcia, però no... No sé. No, pots dir. Albert, fora del programa. Fora. Albert, de la secció de la llanera solitària, fora. Bé, us començo amb una pel·lícula que és bastant famosa, és molt bona, que es diu, en anglès, Eternal Sunshine of a Spotless Mind. Sabeu quin és? Vale, no. Olvídate de mi. Vinga! Tampoc la conec. Que dius, per què? Per què aquest títol? Un títol preciós. Però és que, si mireu la pel·li, és que es diu Olvídate de mi perquè el protagonista, doncs, es representa que hi ha una tecnologia avançada. No. I es vol oblidar d'una relació que ha tingut. I per això es diu Olvídate de mi en lloc del títol que li van posar originalment. És molt llarg. També és molt llarg. Sí, però és que el màrqueting no ho és tot en aquesta vida. Exacte, gràcies. senyores i senyors, saps? Vull dir, no crec que El Senyor de los Anillos, El Retorno del Rei, que no és gaire curt, saps? Llavors, una altra de famosa, Fury, que aquí va arribar com a Fury, perquè molta gent li va dir Fury, però està traduïda com a Corazones de Acero. Hòstia, com que, tio? És la d'en Brad Pitt, en Logan Lerman, tots aquests. Però quina creativitat, o sigui, els va invadir l'esperit poeta. Sí, van dir Corazones de Acero. Tenien por que al posar-hi Fúria la gent es pensés que estaves parlant d'una pel·li de Nick Furia de... En realitat m'ho acabo d'inventar.
tio! Vaya. És molt lleig, això. I això No, qui ho perquè- posa? Qui ho tria? Qui tria? Qui ho tria? Els de màrqueting, bàsicament. Quan tot el procés De màrqueting. tot el procés de doblatge és molt complicat i a Espanya està fet una puta merda. La veritat, els pobres dobladors estan en una situació... No, sempre... N'hi ha 4. N'hi ha 4. Ja, això anava a dir, sempre són els mateixos. Sí. Perquè no, és que les condicions, de fet, una anècdota, a l'última sèrie, a l'última sessió, perdó. Estem a tope, aquí. Perquè volia dir season, que és temporada de Juego de Season. Tronos. Aquí som molt internacionals. Internacionals. Sí, doncs. International. In the last season of Game of Thrones... Oh my god! Jo tinc el my pet, God. Molt bé, Marc, felicitats. No sé, també et fem una abraçada. Els van fer doblar tota la temporada sense veure la imatge per por que diguessin spoilers a les Le altres cortan persones. el cuello, lo desangran. Així està el mundillo. Tampoc s'estaven perdent massa... No, Tampoc s'estaven perdent gran cosa. Aquesta és una altra cosa, que l'última temporada tampoc és que sigui res de l'altre món, eh? Comentari, Etxaco. Va, anem a les guapes. A les guapes. A les Vinga, guapes. va, que això no era guapo. El loro. Ice Princess. Sí? Princesa de hielo. Sí. Soñando, soñando, triunfé patinando. Brutal! Per el tio que va pensar que això era una bona idea. Soñando, soñando? Oh my god. Triunfé patinando. M'encanta que a més hi busquin la rima. Clar, O sigui, aquí és meravellós. aquí està, o sigui, és que ritme i tot. Sí, no. Molt bona aquesta. I llavors hi ha una pel·li d'en Tim Burton, En Tim? en Tim, En Timmy? El pequeño Timmy. molt bona la pel·lícula en si, que es diu Beetlejuice. Beetlejuice. L'heu vist, d'en Tim Burton? Jo el tinc per veure que m'han dit que és molt bona. És molt bona. M'han dit que és molt bona, Llavors, què passa? Que dir suc d'escarbat no quedava... Com? la gent No era comercial. Com li van ficar? El que sigui. I què va passar? Que van agafar fonèticament tal qual sonava i li van posar Beetlejuice. No puc creure, tio! No Com? puc creure! Beetlejuice. I què vol dir això? Peter, res! No vol dir res. Però- Beetlejuice. És com si jo dic hello amb J, saps? No, és Mal pronunciat en anglès, doncs Beetlejuice. Però vull dir, com són aquestes reunions? És això, són de 5 minuts. Què estan fent en Són aquestes com les, reunions? són com les reunions de serendípia, saps? Són durant 5 minuts. Teniu algun nom? No. John Coward Watts. Just, tu, dale, mira. Home, tio. Que sigui... Aquí està. És molt... No em vull creure que aquesta no va ser la primera idea. O sigui, no em puc imaginar tota una reunió amb moltes idees i que al final aquesta sigui la millor. És que no, vull dir, no és possible. Com devien ser les altres? Com devien ser les Oh my altres. God. El problema és que de pel·lis de les que diuen n'hi ha que són molt dolentes, evidentment, però n'hi ha que són molt bones. I clar. Clar, si tu m'hi poses un títol així, jo és que no te l'aniré a veure, És saps? que això és molt lleig. Beetlejuice. Beetlejuice. És No, que... Beetlejuice. Bueno, com anem a ficar la L. Beetlejuice. Beetlejuice, mare de Déu. Com un esternut, Beetlejuice. Beetlejuice. Pues, així, No et penses que no, potser no van així, saps? Vull dir, el tio volia dir Beetlejuice. Beetlejuice, però... I vas tornodar... Però no tenia Però vas tornar enmig i van dir, Pot ser, puto pot amo, ser. quin No tenia, crac, no tenia quina el idea. pet. No tenia el pet. No tenia la idea. No tenia el pet. No tenia el teu nivell d'anglès, Marc. Doncs bé, fem un repàs final, mencions d'honor a totes aquestes pel·lícules Oh, i tant que sí. que es diuen... Bueno, les tens? Sí, tant que les Vinga, tinc. som-hi. Eternal Sunshine of the Spotless Mind, Sí. Olvídate de mi, Sí? Beetlejuice, Rosemary... Ai, perdó, aquesta no l'he dita. Us la dic? Sí, vinga. Rosemary's Baby. Sabeu quin és? Rosemary's Baby? La semilla del diablo. Oh my God, el canvi, la disfunció. És una enganyifa del tot. Aquesta me l'he ben deixada. Sí. Ice Princess, Soñando, Soñando, Triunfe Patirando. Preciosa, preciosa. I Fury, Corazones de Acero. Oh, Déu meu, preciós. I fins aquí, la llanera solitària.